et cansaràs. Què és el comentari estava? Deixa bé la pantalla amb la tovaleta d'alcohol, apretant per treure tota la brutícia. La sequem amb el drapet de microfibra. Si queda alguna mota... Intentaré deixar aquesta mota d'aquí. Aquí, ahí. Sí, ho deixo net per fer la demo. Deixarem aquesta mota per ensenyar com treure-la després. Centrem el vidre. Amb l'iPhone 10 li posem això perquè puguem centrar, si no. I ja està. I acompanyem a l'aire perquè sigui més ràpid. Ja sabeu que surt sol, però bueno, si l'acompanyes vas més ràpid. Si alguna vegada queda aquí, veus aquí que a vegades queda amb la ungla amb molt de cura, sense posar molta ungla perquè no es quedi marcat. I apretes. Així desapareixen, però aixecar amb molta cura. I un error molt comú és aixecar el vidre amb les ungles brutes, llavors la cantonada, com que es queda la ronya dels guarros de les ungles, després no s'enganxa. Llavors, s'ha d'estar net, per fer això. I després a l'hora de posar la ungla, que tampoc es clavi molt la ungla, que es faci molt suau per no aixecar el protector de sota, que fa que és el que s'enganxi. Fixa-t'hi, ens ha quedat aquestes botes de pols aquí, aquesta cantonada. S'han deixat, ja dic, a propòsit, que al David no li queden mai. I ara, fixa-t'hi. Això perquè no es quedi pols i no fiquem pols quan vulguem netejar. Aixequem, ja ens han quedat vàries i nosaltres ho posem amb molta cura, fem que s'enganxi i a l'hora de treure és important no estirar de cop perquè si no deixarem tots els residus de cola de la pròpia enganxina. Els traiem amb cura i a l'hora d'enganxar tornem a acompanyar i ara ja jo sempre deixo un altre cop enganxo en el seu lloc això per si hem de tornar a utilitzar-lo que el podem reaprofitar. Veieu? Aquí queda una miqueta també i puc reaprofitar la pegatina un altre cop i treure aquesta petita moteta que quasi ni es veu però és molt... s'ha de vigilar molt a l'hora de posar la ungla perquè si no aixecarem el protector de sota i ja podem llançar el vidre aleshores. Ja està.